El projecte de l'antic Cafè Colón a la plaça Vella està encallat un any i mig després que el promotor en demanés el permís d'obra i té projectats 6 habitatges i 2 locals comercials en 2 finques registrals del carrer Cremat i de la plaça Vella connectades per l'interior. Per l'edifici de la plaça Vella ja hi ha permís i properament s'hi començarà a reforçar l'estructura, però el del carrer Cremat es va incorporar l'any passat a l'inventari del patrimoni cultural i ara caldrà desenvolupar-hi un pla especial de protecció. Entre els elements d'interès, unes motllures del sostre de la planta baixa que estan calcinades i que el promotor haurà de reconstruir. Se'ns ha complicat el projecte perquè han incorporat l'edifici que dona Cremat com a bé protegit amb un projecte que no està desenvolupat i, per tant, ens obliguen a desenvolupar un pla especial de protecció i això retrasa encara més la llicència. Vam demanar les llicències d'obres fa un any i mig. Fa molt poc ens han donat la de plaça Vella i ara estem pendents i diuen que potser trigarà un any més la plaça de Cremat, el qual ho trobo exagerat i molt, molt negatiu per a un promotor, no?, d'haver d'esperar tant temps. No és l'únic motiu que encalla la llicència. Per no perdre espai comercial, el propietari proposa situar l'entrada dels habitatges per la plaça de la Torre del Palau. Planeja reduir la façana perquè quedi més separada de la torre. Cal un consens de diversos serveis i administracions que no acaba d'arribar. Els habitatges del Cafè Colón, sense aparcament, seran de 3 habitacions i d'entre 95 i 105 metres quadrats, excepte un àtic que sortirà d'una remunta i que serà més petit. S'havien anunciat amb piscina al terrat, però finalment no tindran aquesta prestació. Els pisos encara no estan en fase de venda, a l'espera d'obtenir la llicència d'obres, actualitzar pressupostos i fixar preus. La promoció és gestionada i comercialitzada per Mauri Assessors. Les vivendes, doncs, no diria que seran de luxe, però sí que seran les volem fer bé, que siguin de gamma alta i que siguin boniques. I, per exemple, aquí, aquest principal, no?, de plaça Vella, doncs és preciós, no?, amb tota la balconada que dona a la plaça Vella, és molt bonic. Als baixos de la plaça Vella hi anirà un forn cafeteria de la cadena Bohème i al carrer Cremat un restaurant especialitzat en ramen. Cadascun té un centenar de metres quadrats.